El segon dimarts de cada mes, els membres del Club de Lectura Pret-a-Porter es troben per tal de compartir opinions, dubtes i comentaris del llibre d'escollit per ells mateixos. Lectors de gènere molt diferents de lectura de bestsellers o lectores que han tingut un cert resum mediàtic o aquelles que han funcionat dins la cultura lectora pel boca-orella. En català o en castellà, policíaques, romàntiques, històriques o ciència-ficció. Aquest primer mes, el grup ha dedicat el seu temps a la lectura d'Amor en minúscules. L'autor Francesc Miralles ha estat present i ha participat amb la resta de lectors, compartint opinions i resolent alguns dubtes. És la història del Samuel, que és un professor d'Alemanya a la universitat, molt solitari, que està molt enfadat amb el món, que no té amics, que no té parella, que està tot el dia a casa escoltant música clàssica i llegint diccionaris, i un dia se li fica dins de casa un gat, que primer el vol fer fora, després es fa amic d'aquest gat. El gat sembla conduir-lo cap a les escales de dalt, allà contacta amb un veí, i a partir d'aquí tota la seva vida es capgira i comença a obrir-se i a passar coses extraordinàries. La trobada s'ha realitzat al restaurant Sílvia, on més de 10 lectors han pogut compartir opinions i realitzar diverses preguntes a l'autor. El grup ha quedat satisfet a la xerrada i animen a tothom qui vulgui apuntar-s'hi. M'ha semblat molt bé, m'ha semblat molt interessant. M'ha encantat que hi hagi l'autor per poder-li preguntar coses directament que et contesti ell, diguéssim. I no sé, molt xulo, la veritat, una experiència molt recomanable a tothom. La propera trobada serà el dia 8 de novembre al mateix restaurant, a les 7 de la tarda, amb el llibre El retorn de Cató, de Matilde Asensi.